Fidels en la pau i la lluita, al prisa resplendent, avui acompanyem el triomfe legislant del llit de la mort. El ficarem en unes fustes oloroses que el cremaran en un foc purificador. Sabem els fets dels pares, no hem oblidat els avis ni de les generacions des del vell fundador. Els nostres peus davallen les escales del temps, però salvem per sempre els noms en el record. Els nostres marbres camps de blat i d'oliveres molts cops són destruïts per armes hostils. Enllà del riu, molts cops ens tenim que protegir-nos d'ella sense por ni repòs. Entretant, guanyadors, entrem a seguir itinerari del piso i allaurem els gossos al codi nu d'aquell que promovia discòrdia. Per ell interdirem els plors i la memòria. No trobarà cap emparança a la nostra pietat. No cobrirà cap roba a la sangonera. Despulla oferta el mudes fams de les goles i els pets. Sabeu, convé dictar cuidats lleis per mantenir un silenci als llavis del Mansur. Per això devem aquest cant de triomf, ja que la victòria és l'última raó de la veritat. Després vindran greus hores i més guerres, i a poc serem al fons de la foscor. La guerra ha acabat. Han mort els dos germans. L'un repo no té cap d'estat i l'altre ha estat humiliat, tot i que també en tenia el dret. Les lleis són les lleis, però Antígona, germana d'ambdós, vol que reposin eternament en pau. Antígona, d'amagat, ha sepultat el seu germà, tal com diu la tradició i tal com dicta la seva consciència. No m'he de defensar, accepto el càstig. Han mort els meus germans. Creo els meus consells van estar fatals per a la meva família. Vas atiar les nostres discòrdies per aconseguir la corona, que ella és teva. Són amargs per a mi els teus castigats, Antígona. L'altivesa t'enganxa de la raó. Els de la nostra família no teniu mesura. No hem pogut viure mai humanament. Ara tan sols tu poses d'acusar-me d'aquest crim, del qual ignores que en sóc innocent. La meva sang m'ordenava arrencar aquell cos de la profanació. No pertorbaré la pau de teva, és tan necessària. No sé si moro justament, però sento que moro amb alegria. En una lenta espera recordaré fins al darrer moment la ciutat, recordaré els carrers, els rius, el bosc, aquest cel, que la maledicció s'acabi amb mi i tant de bo que tu, rei, i tots vosaltres el vulgueu i el sapigueu servir. No convé que diguem el nom del que ens pensa enllà de la nostra por. Escolta, Sèpal, els homes no poden ser si no són lliures. Hem estimat la terra i el nostre somni de la nova casa, alçat en el solar de la llibertat. Em sento despullat, de record i esperança. Només cançons de neu podran acompanyar-me. Detestem el gran ventre de gras mort. L'indecent per ensèria de l'or.
descarte más onades de las dos, perfume espès del ser del poder. Ara set tiresia, el que endevinem el futur de tota la comunitat. Acompanyem la seva fulla Antígona cap a la mort. Silenci. Mort. Silenci. Mort. Silenci. Silenci. Mort. Un lamentable però correcte acabament de l'episodi. Tiresia jugarà de seguida uns altres ulls experimentats divergonyits. Creon insegur, tancat del seu reset, presidirà potser durant alguns anys una organització demagògica. Si s'engreixa i no l'assassinen, potser viurà durant una llarguíssima temporadeta. Sense una mica d'imaginació, mentre els seus companys van menjar a costa seva, Al capdavall, la mort no és res, la mort dels altres s'entén. ningú completarà la mort d'Antígona, quan li esborri la consciència d'ella i tots aquells que busquen les causes justes. El seu suplici és impolític. A Creon li convé passar via, perquè la gent no se li esvaliti. Ningú pot evitar la mort d'Antígona, ni pot evitar el seu suplici. Ella ha estat capaç d'assumir i superar la tragèdia sencera del seu llinatge, incloses les funestes discòrdies dels seus germans. Hi ha responsabilitats i culpes? La responsabilitat, per exemple, del nostre silenci. La nostra visió dels fets fa mal a Creon i els seus còmplices. Potser sí que els nostres morts representen un perill, però no per a nosaltres que parlem de manera lúcida, sinó per a vosaltres que escolteu.